pressupost que es tenia que complir no s'ha complert. Les inversions que s'han liquidat representen el 40% de les previstes i, per tant, bueno, és aquest el motiu pel qual hem votat en contra. Els reconduïts és com a conseqüència de no complir el pressupost, evidentment. Vull dir, hi ha tants reconduïts, doncs motivat precisament per això, perquè com que estem en un 40% de compliment del pressupost en quant a inversió en real, tots aquests compromisos s'han hagut de reconduir a aquest any, l'any 2018.